Jo no vull marxar. Ni jo. Doncs ens quedem. No diguis bestieses. Han avisat que avui mateix es farà el trasllat. Sí. I on ens portaran? No i no. Jo no penso marxar. Fa molt de temps que sóc aquí. Gairebé una eternitat. Com tots. Hem de fer alguna cosa per evitar-ho. Ja em diràs el què. Quan les ordres venen de més amunt, tinc un pla. No, això sí que no. No comencis amb les teves brillants pensades. L'última vegada que em vas dir que tenies una idea, et recordo que vam provocar allò va ser un accident. T'explico el pla. Explica. Però ja veurem si aquest cop et faig cas. L'ajudant de cambra va sortir corrent com un esperitat. Una comparació, aquesta, que mai de la vida pronunciaria en veu alta. No fos cas que l'excomuniquessin. S'agafava la faldilla de la sotana amb les dues mans per avançar amb més rapidesa pels passadissos folrats d'antics tapissos. Representacions d'escenes celestials que ja no mirava mai. Per sota de la roba se li entreveien unes cames primes, blanques, depilades. Quan es va adonar de la visió íntima que oferia, va deixar anar les faldilles i va ensopegar, aterrant amb estrèpit damunt la catifa sumptuosa.